És una moció que té 4 punts en la part dispositiva. El primer punt demana el desenvolupament d'un pla que ja està aprovat pel Consell, un pla del propi Consell. En el segon punt, que es faci un seguiment i una rendició de comptes d'aquest pla. El tercer, allò que el propi pla diu que és una necessitat i que fins ara no existeix, un estudi sobre l'ús del valencià en l'administració, un estudi rigorós, amb base estadística, i també sobre la demanda real o latent que els ciutadans i les ciutadanes tenen sobre el valencià en l'administració. I el quart punt demana que totes les publicacions i tota la documentació oficial de la Generalitat estigui en la nostra llengua pròpia. El que no anem a donar-li la raó és dir que al grup municipal popular no ens importa la nostra llengua, perquè som els únics que defensem la llengua valenciana en aquest hemicicle. Vostès defenen altra cosa, poden defensar tal volta el català. Nosaltres som els únics que defensem el valencià. Vaig a tractar de prendre-m'ho amb calma, perquè la intervenció de la representant del Partit Popular m'ha deixat bocabadat. No sé si ho entén, lo de bocabadat. Jo, el primer que estava pensant és que teníem un fet històric, i era que per primera vegada, des que jo soc diputat almenys, en un debat el Partit Popular no recurria al victimisme, al finançament de l'Estat, dels 5 milions, perquè és el que justifica qualsevol posició. I quan ja pensava que avui no podríem parlar en el tema del valencià sobre el victimisme de la política financera, està l'anticatalanisme, que és l'altra de les obsessions del Partit Popular. Miren vostès, per a promocionar, per a defensar la llengua, el primer és que cal conèixer-la i reconèixer-la, i no inventar-se el que no és ni històric, ni acadèmic, ni de sentit comú. Des d'abril ja s'ha posat en marxa este pla, ja s'han fet, vaig a donar-li, vostè vol dades, jo vaig a dir-li dades. Formació en valencià en general, formació valenciana especialitzar en àrees de l'administració com puga ser informàtica, sanitat, administratiu, justícia, medicina, professorat. El pla diu àmbit d'aplicació, i diu àmbit d'aplicació el que està inclòs en la mesa sectorial de funció pública i en el segon conveni col·lectiu del personal de la Generalitat. I aquest àmbit d'aplicació fa referència a l'administració del Consell, però no a l'administració de justícia, ni a l'administració educativa, ni a l'administració sanitària. Per tant, quan vostè me diu que s'han fet cursos en medicina, en professorat i en justícia, no sé a qui li han donat aquests cursos, perquè este pla mai de la vida pot incorporar cursos de medicina. No? Vostè vol dades? Jo li dono les dades. Mire si diu que no s'ha fet res, que en abril, després de novembre, els mesos raonables per posar en marxa la llei, s'ha posat cursos presencials, se n'han fet de 8 cursos de 166 hores, 160 participants, d'abril a juliol, perquè les dades que jo li dono és el primer semestre. La resta tindrà que esperar. Vostè m'ha parlat així de dades i jo crec que no té però ni idea de què està parlant, i no sé qui li ha escrit el discurs. El cas és que me diu vostè que s'han fet 8 cursos i han participat 160 persones, i jo quasi me caig de l'escó. D'abril a juliol, com vostè diu, 160 persones han fet un curs en valencià. Menys mal, si tenim 20.000 persones que treballen en l'administració del Consell i s'han fet 160, a aquest passet arribarem molt lluny. La nostra política està contribuint a la normalització, a la utilització de la llengua en l'administració, creant un avanç i un creixement sense exclusions, senyor Blanco, amb llibertat, amb igualtat, que significa equitat, que significa no discriminar. No anem a defensar el que vostès volen, que és la imposició. No existeix cap de prohibició per a ningú per expressar-se en la nostra llengua, cap de prohibició.
s'expressen en valencià tant els ciutadans com els funcionaris qui volen, on volen i quan volen. No es tracta de conèixer el valencià, sinó de poder utilitzar-ho, d'haver d'utilitzar-ho. I vostè ha dit, no, que la gent el parle qui vol, quan vol i on vol. I el ciutadà i la ciutadana, que també té dret a parlar-lo i a ser atès en valencià, si es troba un funcionari que, com vostè diu, no vol, o en aquest moment no li ve bé, o no vol d'aquesta manera, què passa? On estan els seus drets? Reconeguts en la llei 30/92, en la llei d'ús i ensenyament, en l'Estatut d'Autonomia, que vostès se passen pel forro. Però li dic més, és que nosaltres respetem el que vostès no volen respectar, i és que n'hi ha funcionaris que per circumstàncies històriques no tenen coneixement del valencià, no saben escriure o expressar-se o fer documents. Què vol que fem en aquests funcionaris? Les discriminem? Què és el que busquen vostès? Ni pretenem imposar, ni com vostè diu, discriminar a ningú. El que volem és que es parle i s'escriga el valencià en l'administració. I per això el que entenem és que caldria el requisit lingüístic. I vaig a respondre a algunes de les observacions de representants dels altres grups. Efectivament, jo no em conforme amb l'aplicació del pla. El que pensava jo és que el Partit Popular no podria votar en contra del seu propi pla i per això portava aquesta moció. Si ho arriba a saber, jo presente la proposta d'Esquerra Unida, que és la proposta del requisit lingüístic per a jocs de l'administració pública. La proposta que està en vigor en les Illes Balears, en Catalunya, els territoris que comparteixen la nostra llengua i que també està en vigor en altres territoris de l'Estat que tenen llengua pròpia. Vostè fa referència a que hem de fer i establir els mateixos requisits que altres comunitats autònomes. Està referint-se a Catalunya i les Balears. Donar-li les gràcies per no dir país i ser respectuós en l'Estatut de la Comunitat Valenciana que reconeix que som comunitat i no país. Doncs bé, vostè diu que es deu posar un requisit lingüístic a l'accés de la funció pública i a les llocs de treball d'atenció al públic. Vostè sap la barbaritat que diu? Vostè sap la barbaritat que diu? Mire, en Catalunya que facin el que vulguin. Nosaltres ens sentim orgullosos de ser valencians, de tindre una llengua pròpia, no com vostè diu, que compartim llengua, no. O una de dos, o és que en Catalunya i en Mallorca parlen el valencià, que tal volta és el que passa. Valoració del valencià en la carrera horitzontal i vertical. Motiu suficient per a que vostè dimitisca ara mateix d'aquest escó i abandone aquesta institució. Una carrera professional que no s'ha complit, una carrera professional que és un acord firmat amb els sindicats el 20 de febrer de l'any 2008. I aquest acord després es reflectia en aquest pla, però vostè desconeix, no li ho han contat, que el seu Consell ha decidit que aquesta carrera no se fiqui en marxa, que és la reivindicació dels funcionaris i les funcionàries i dels sindicats. I per tant és impossible que s'estiga valorant en la carrera perquè no n'hi ha carrera. Però això de requisito sine qua non per poder accedir, així on estem? Així on estem? Què fem dels funcionaris que ara formen part de la funció de l'administració perquè han guanyat la seva plaça i no saben escriure valencià o ni el parlen? Què fem? Les acompanyem? Les arrumbem? Les enviem a l'atur, que és el que saben fer molt bé la resta, altres partits? Enviar a l'atur, Andrés, l'atur, al paro. Vamos a enviar al paro a los funcionarios que no saben escribir valencià. Ara bé, pensava que podíem traure una moció per unanimitat. No me conforme en este pla, però tampoc en la llei d'ús i ensenyament, que fa 28 anys que va ser aprovada i que no ha garantit l'ús del valencià en l'administració tampoc. Ho va dir el conseller i li repetís jo. Señoras y señores diputados. Un problema generacional. Mire, fa 16 anys el govern del Partit Popular ha apostat per la defensa de la nostra llengua. Ha apostat en l'educació, en el col·legi, a començar per els més xicotets, per els nostres fills. I vaig a dir-li una cosa, l'èxit
de la nostra política lingüística es pot veure així. Marina Viol, Mireia Mollà, vostès són fills de la política lingüística del Partit Popular, per això ho poden tan requete bé. Sou fills de la política lingüística del Partit Popular. Por favor, señora Mollà. N'hi ha en total 220 llocs de treball sobre 17.189 en l'administració del Consell amb el requisit de valencià. Però si llevem el nivell elemental, que no sé a qui li pot donar confiança, són 93, el 0,6%. Per tant, nosaltres anem a demanar el requisit lingüístic, com el demanarem en la tramitació de la llei de funció pública valenciana i com, malauradament, no va ser aprovat. Moltes gràcies, senyor Blanco.